també utilitzen una energia més neta i per tant no contamina. Need you, I need me, so baby, I have you to hold. I'm falling for your love. No he tocat normal i corrent, tampoc no he estat pendent del xòfer. I aquí veus, més que res, ha estat pel paisatge.